El Mediterrani sempre em recorda Gaudí. Durant molts anys, tots els diumenges passejàvem junts a l'escullera del port de Barcelona, admirant el blau intens de les seves aigües. Recordo quan vaig entrar al taller de Gaudí. Aleshores, el mestre estava obsessionat amb la Torre Bellesguard. Allà vam començar a treballar plegats. El seu primer encàrrec per mi va ser un mosaic a la façana principal sobre les victòries al Mediterrani de Roger de Llúria. Recordo que un dia el mestre em va portar al terrat de la torre i, gaudint de les seves esplèndides vistes sobre la ciutat, em va confessar: la visió del Mediterrani constitueix per mi una necessitat.